capítol 6 de TensorFever 2 Catalunya. Benvinguts a aquest capítol i en aquest capítol continuarem fent línies. El que sí que us he de dir és que he afegit algunes poblacions com per aquí, Olot, les Planes, Amer, Arbúcies, per completar una mica el mapa. Casa de la Selva, Llagostera, que per aquí no, Sant Pere Pescador. He afegit algunes més per ampliar el joc. I ara tornem al joc, que és el que ens interessa. Anem a continuar la RL1, que recordem havia d'arribar, RL1 de Lleida a Manresa. Per tant, som-hi, doncs. Anem a fer l'extensió fins Igualada. Anem a fer l'extensió, tot i que potser ho farem aquí d'estació. Farem en via única, benvolguts arquinautes. Ho farem en una via i després farem les ampliacions pertinents. Anem a fer les ampliacions pertinents, així estaran fetes i així farem l'enllaç. Veieu, aquestes vies intermitges són per pel tren nacional que anirà cap a segurament Barcelona via Manresa, tot i que ho acabem de definir. Si farem més una línia, no ho sé, no ho sabem. En fi, anem a continuar. Anem a ficar això en marxa i també he fet una altra cosa. He renumerat les línies existents. Ara ho ensenyaré, que m'he oblidat de comentar-ho, benvolguts arquinautes. Això ja està. Tanquem i exacte. Veieu, la SL3, que era la Lleida-Cervera, ara és la SL1, i la Lleida-Riba-roja d'Ebre SL10 i SL20 Lleida-Montblanc de moment. Després ja ho renombrarem quan correspongui. Potser que és una línia baix Igualada en el futur, però serà en via única, no ho sé, ja ho veurem. De moment anem a construir el que pertoca. Què pertoca ara? Senzillament fer la línia urbana d'Igualada i així continuarem la nostra xarxa del president Casademunt, que l'any que ve té eleccions, però ens ha indicat un pla ferroviari i de transports a executar fins que acabem aquesta part del seu pla. Després que de veure les eleccions el que succeeix. Si el senyor Guaies guanya, mal assumpte, molt malament. Anem a fer la línia d'Igualada. Ja l'he guardat automàtic, per això no podem accedir. Aquí no veieu res. Ho acabo de veure, perdoneu-me. Ara sí, solucionat. Repetim. Estic fent la línia d'Igualada, després repetirem el de les noves poblacions i anem per parts, no puc fer-ho tot alhora.
Vale. Anem poquet a poquet, anem fent. Up i up i up. Vale, aquí fiquem en ruta els busos, fiquem aquests mateixos, vale, Igualada, on és Igualada? Com ha anomenat la línia? Ah, línia 3? No, línia 3 no, Igualada. Vale. Ah, no és aquesta. Doncs aquesta. Igualada. Anem a destruir aquestes línies. No, després ens liarem. Vale, el que deia, el L3 ha passat a ser el SL1 i de moment és SL10 i SL20 llei de Riba Roja i llei de Montblanc. Vale, de moment fiquem en ruta. Això mateix, Igualada, up. I el que deia, les poblacions noves he fet algunes. No, per aquí no he fet gaire. El que he fet és Lloret, he ficat Llagostera, he ficat Caçà de la Selva, la Bisbal, Sant Pere Pescador, Amer, Santa Coloma de Farners, Arbúcies, per aquí res més, les Planes d'Hostoles, Olot, vale, per fer la línia Ribes Girona per Olot i Amer, i bueno, anirem fent, vale? Doncs continuem per on anàvem, amb la connexió Cervera-Igualada per la RL1 i després continuarem la línia RL1 fins Manresa i després farem altres línies de la província de Lleida, província ja m'enteneu, de la regió de Lleida, província, com li vulgueu dir, en aquesta realitat on tenim el president Casademunt. Continuem fins Cervera, continuem per aquí fins aquí, serà les vies de pas. Vale, aquí com ho tenim? Aquí. Va. Aquí igualment us farem això. Up. Fem un senyals semaforets aquí i això ha de continuar fins aquí i creuar per aquí. I aquí farem les senyals corresponents a aquesta part de la línia. No hauríem de fer aquestes senyals. Vinga, guardat automàtic, que ja trucarem automàtic. Automàtic. 6:40, bueno, anem per feina, vale. Aquí. Bueno, per aquí farem senyals.
hop. I potser per aquí, sí, potser per aquí, i aquí farem la via connexió i aquí també posem per sobre la carretereta aquesta que és Igualada i ja després continuarem cap a Manresa i per Manresa tindrem Manresa, Berga, potser creem alguna petita població per aquí, però haurem de fer l'estació aquí, vale? Farem no, la farem per aquí, la farem per aquí, que això està com preparat així. Sí, aquí l'estació, up, i aquí. Bé, així ja després ja fem totes les vies corresponents. Bé, aquí com totes parades fem una de 8 vies. Les dues primeres són reservats per la línia que va cap a Berga i tot això. Ui, aviam. Sí, tenim... Bé, aplanarem per aquí. Fem un terraplén per ficar l'estació. Sí, aquí, perfecte. Exacte. I aquests ho farem per aquí. Això serà la línia que vagi cap a Berga. Per aquí. No, deixem mig preparat. Fins aquí. Up. Vale. I per aquí podrem fer un dipòsit de trens. Up. I d'aquí una de les línies desviades vindrà per aquí per finalitzar la RL1 i per aquí continuarà els trens dels regionals o de l'SB, alguna línia procedent de Barcelona o procedent de Terrassa, potser el Terrassa Igualada, ja ho acabarem de veure. De moment construïm la junció anem a fer des d'aquí potser aviam quina banda he fet? He fet el destí Lleida, vale. Bueno, elimina això, anem a provar. Sí, perfecte. El que podem fer, aprofitant que hi ha el pont, ai, és la del... Ui, bueno,
15% de bateria. El d'això en si és el... Per què es gasten tant les bateries? En fi, anem a deixar carregant mentre es guarda. Ui, vale. No he dit res, no he dit res. Vaig, ara, amics meus, no us preocupeu. Coses del directe. Vale, aquí veig el xat, perfecte. Vale, anem a fer aquest tros de línia. Després estarem el SL1, lògicament, el RL1, que el nom de la línia. Bueno, aquí com va per pont, farem així, i farem un parell de vies aquí, per si un cas, però no sé com ho planificaré encara. Anem simplement a preparar les possibilitats i ja després ja veurem. Un cop ja tinguem definit tot, ja millorarem les estacions, que les farem més definitives. De moment anem fent. Ja és novembre del 55, encara queden 7 mesos per les eleccions, anem tranquil·lament. I aquí. Va. I aquí hem de fer una via que vagi per aquí i acabi per aquí. Exacte. I aquí, perquè no hi hagi problemes. Vale. Up, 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 i aquí la senyal. I anem a veure com ho fem. He de fer l'edifici de... farem sortir des d'aquí cap a Lleida, però haurem de fer modificacions a Lleida, però bueno, ja ho farem en el, no sé si en aquest capítol o en el següent. Vale, me falta això, perdoneu. Això sí, està ben fet. Vale. Aviam si hi ha sort, podem fer l'assumpció. Sí. I llavors fem l'assumpció aquí. I aquí farem una doble via, però aquesta anirà a petar aquí, anirà pujant, pujant, amunt, sempre amunt. Pues sabem com ho fem. De moment aquesta ha d'anar pujant. Vale. Tu has d'anar pujant. Tu has d'anar pujant fins a posar-te al nivell necessari. Massa pendent. Pues mala idea.
hem de fer llavors és un directe. Llavors el que hem de fer és treure això. Oh, sisplau, borrat automàtic. No hi ha cap missatge. Bé, continuem, va, sisplau. El que hem de fer és això. No, hem de fer-ho una mica més enllà. Bé, aquí. I això ho hem de fer arribar aquí ja està. Hem fet això. Vale, anem a acabar això, ja que no ho hem pogut fer de l'altra manera que volíem fer. A vegades no es pot fer. Aquí no farem el semaforet. I aquí fem tots els semaforets corresponents. I aquí d'altre sentit. Vale, continuem fins a Igualada, més o menys per aquí. I ara hem de fer les línies de bus de Manresa. No ens hem d'oblidar de les línies urbanes de Manresa, que si no se'n faran els manresans de no tenir autobusos per arribar al tren. Sembla que el senyor president ens ha dit que farà una estació d'autobusos. Ens diu de fer una estació d'autobusos aquí. Vale, doncs anem a fer una estació d'autobusos. Miedo me da. Bueno, ho fem aquí. Sembla que s'hi presta. Vale, anem a fer aquí anava i tornava. Vale. I ja veurem el que ens farà fer el senyor president amb aquesta estació d'autobusos. Manresa. I ens diu que haurem de fer d'augment una línia Manresa-Barcelona que vagi directe cap a Barcelona. Vale, quin remei, farem això. Però bueno, de moment fem la línia de Manresa, fem la RL1 i després ja farem. Veieu aquí que van apareixent nous vehicles, alguns de vapor, però el vapor, com ja estem al 1950, en aquest mapa no ho farem pas. No senyor. Ei, he anat massa de pressa. No, potser en el futur farem altres línies. Vale, ja han acabat les novetats. Up, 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 up. Carrer de la Higuera. La línia de Manresa, acabarà en la via 6. Després ja anirà per l'autopista. Aviam, anem a veure quins busos nous tenim. Anem a provar aquest. Sí, anem a provar aquest. Per Manresa. Up. Manresa. I vale, fem la línia ja. Ens diu que sí, la BN. B.
la C1 Manresa, Barcelona. Vale, pues anem a ello. I bueno, serà vermelleta. I arribarem fins Barcelona. Si el guardat automàtic vol, clar. Anem sempre amunt. Som-hi, sempre amunt, vale, aviam, aquí. Vale, Manresa. Ui, què fa? Un recorregut més raro que fa, no? Anem a ficar senyals. Punts de ruta. Està just al costat de l'autopista. Per què no agafar directament l'autopista? A vegades la intel·ligència artificial del joc és una mica per a punyetes, tot s'ha de dir. Ara sí que va per on volem. Vale, com vol el president. I el senyor Vallès. Perquè no s'oposés al senyor Vallès al pla, hem de fer això. Doncs fiquem 6 busos. Barcelona, Manresa. La línia C1. Up. I ara sí que fem la RL1, que és la que ens interessa a nosaltres. Entre d'altres línies que volem fer, Manresa, Lleida. Això serà des de la via 3. I anirem juntant via 1. Via 1, via 1, via 1, via 2, perdó, Mollerussa, i de moment el RL1 anirà a la via 4 de Lleida. Després es modificarà, hem de fer més línies, haurem de modificar una mica el traçat, però bueno, només una miqueta. Ja ho anirem veient en propers capítols. Cervera, Igualada, vale, Igualada, no, via 2, senyor, vale, i ara anem a ficar trens, bueno, anem a comprar trens. Aviam què tenim. Anem a comprar aquest, que locomotora, no compro, i uns vagons podem comprar. Aquests no, aquests també no. 120, aquests són 100, aquests 200, bueno, anem a provar. Ho fem en gris. Ei, què estic fent? Vale, i 5. No, 4. Quan arribi a Tàrrega o Cervera ficarem a l'altre. Intentarem colorar-los de vermell. Bueno, només la màquina. En fin, vamos a ello. Som-hi doncs, companys i companyes. El RL1 farà la seva estrena i acabarem el capítol 6 aquí. I farem el següent capítol, que serà l'anomenada Rodalies Lleida.
o trens de Lleida, no ho sé. No, aquí no haig de fer això. Vale. Som-hi doncs RL1 i anem a veure com funciona la nostra nova línia. Quina hora és? Les 7. Doncs sí, serà el darrer moment del capítol, un capítol una mica accidentat, però hi arribarem, querits benvolguts companys, companyes, benvolguts eixerits i eixerides i benvolguts verquinautes, en definitiva. Però bé, no trobo el tornar d'aposta que s'uneixi Barcelona-Manresa directament amb el bus. No és una mala aposta, potser es poden fer les línies d'aquestes, no ho sé. Prefereixo el tren, de veritat. Però bueno, el senyor Vallès és molt pro bus i sí, té accions a la Teixa, compreneu el que, no? Hi ha tantes companyies de bus existents que no el mencionarem aquí per no fer publicitat o competència que de moment tenim en aquest recorregut, que segons l'èxit pues, es recontinuaran o readaptaran la seva oferta. De moment estem a Igualada i hi ha un viatger, el primer viatger del RL1, senyors i senyores. Però continuarem, arribarem a Cervera i quan arribem a Tàrrega posarem l'altre tren en circulació i anem veient quant de passatge va absorbint. Segurament quan Manresa i Barcelona s'uneixin hi haurà una mica més de passatge, tot i que amb la línia de bus Manresa-Barcelona jo penso que pot haver-hi, bueno, hi ha la llei de Barcelona, també pot potenciar una mica l'eix, no és mala idea del tot, però veurem el resultat d'aquesta aposta del senyor Vallès, líder de l'oposició, en aquesta realitat alterna del joc que hem definit. A Cervera sembla que hi puja gent, anem a mirar. 14 persones, està bé, molt bé, 14 persones. Anem cap a Tàrrega, benvolguts verquinautes. Veu aquí la junció amb la SL1, la RL1 i SL1 comparteixen aquesta part del trajecte i ens hem creuat un SL1 que anava cap a Igualada. Ara arribem a Tàrrega, anem a veure quants passatgers posen el RL1. 14, han baixat 2, hem posat 6 per arribar a 20. Anem a posar en circulació el tren i continuarem. Continuem l'experiència de la victòria. Continuarem guanyant el combat. Continuarem lluitant dels bàrbars. Continuarem lluitant dels... No sé ni el que estic cantant. Estic cantant ximpleries. I es penseu, sempre m'invento les lletres. Sempre desconstrueixo les cançons, no sé ni parlar un divendres a la tarda. Però bé, continuarem, anem a veure Mollerussa, 20 passatgers, en baixen 3 i en pugen 8, està bé, no està malament per començar. I els verquinautes, mireu, aquí tenim l'altre SL1 que va cap a Mollerussa, Tàrrega i Cervera.
Mentrestant, el nostre tren avança inexorablement cap a Lleida i pel que estic pensant i rumiant no faré, desviaré una altra línia, la SL20 o SL10 o SL30, no sé quina és, que desviarem i així podrem construir tranquil·lament la RL2 i la SL2 la podrem ampliar fins al seu final definitiu i així no toquem aquesta línia i arribem a Lleida capital, es buida completament i comencem i tenim 49 passatgers. Benvolguts barquinautes, anem bastant bé. Som-hi doncs, som-hi doncs. Som-hi doncs. Està guardat a la sala de salvaguarda automàtica. No hi ha notificacions importants de moment, sembla ser. De moment ningú ha dit res pel xat, per tant continuarem. Ens creuem el SL1 som-hi doncs, encara no ens hem creuat cap RL1 i anem a l'andana via 1 de Mollerussa i pel costat aniran els renals que ens passaran per davant. No faran parada. El tren està obtenint força ocupació, el senyor Vallès està començant el que estic sentint a dir. Aviam, anem a Tàrrega. El camí a Tàrrega ens hauríem de creuar amb algun tren. Ara, el RL1 ens creua, arribem cap a Tàrrega. Recordem que encara hi ha l'SL1 per aquest tram de dia. Sí, hi haurà 3 línies en aquest, 3 o 4, no ho sabem encara, com a mínim 3. A Tàrrega ja té ara el festival de Tàrrega, fora bromes. Hem pujat 6, hem baixat uns 20, si no calculo malament, i anem cap a Cervera, final de la SL1 i inici del tram que compartirem amb el tren nacional o regional, ja veurem, i del que no tindrà parada. Hauria de tenir parada a Cervera, ara que penso, ja veurem. 49 baixa a 18, 49 menys 18, doncs hem baixat uns 30 i ara anem pel tram solitari i fiquem en circulació el següent tren. Aquest ja va cap a Lleida, aquest va cap a Tàrrega, per tant no trigarem en creuar-nos-lo. Ficar la vista de la cabina, que sempre és més interessant, penso jo, que l'exterior. També l'exterior té el seu punt, cal reconèixer-ho, però no sé, a mi m'agrada sempre creuar-me els trens, semblar que estic en el tren, però cadascú juga i fa com li agrada, cadascú juga com prefereix. Dintre del món, benvolguts barquinautes, estem arribant a Igualada amb 24 passatgers. La línia està començant amb bastant bon peu, no confonguem. Arribem a Igualada
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uns 10 passatgers, 10, 12, a veurem. 24, 15, 4 menys 15 són 9, 15, 15, 13 han pujat. Està bé. No he calculat massa malament. I ara ens creuem un dels trens per RL1. Continuem endavant, senyors i senyors. Arribem al desviament cap al final de línia. No recordo haver-me creuat l'altre. Bueno, és igual. Arribem al final de línia a la via 3. Són la via 4 o via... ja veurem. Ara aquest tren arriba al seu final. Com veieu, hi ha força ocupació en els trens. Anem a mirar el nivell d'ocupació de la línia de bus, un momentet, aquesta línia de bus. 3 passatgers, de moment no són gaires. A veure les altres línies, per exemple, les que hi ha a Barcelona. Aquí crec que hi ha bastanta més ocupació. Pues aquesta, la Barcelona-Girona, no sembla que hi hagi ningú. La Lleida-Barcelona no hi ha busos. No han ficat busos a la Lleida-Barcelona. Hem de ficar busos. Si no, clar que no hi ha ocupació. El que em diu. Pensava que havia ficat en l'altra partida de l'altre dia. Anem a... no els hem ficat a circular. Vale. Ara sí que tindrem busos. Girona-Lleida. Bueno, alguna ocupació. Lleida-Tarragona, algun... Bueno, no ho sé, ja veurem el tema dels busos aquests interurbans, si té èxit o no algun dia. Tanquem el capítol 6, vale? I anem al capítol 7.